Hola, Gerard. Què tal? Molt bé. Com resumiries aquests dos últims anys de la teva vida? El resumiria amb un tsunami descomunal on ha tingut coses molt, molt bones, però també coses dolentes i que ens han ajudat, aquestes coses dolentes, a descobrir moments i sensacions personals que no havíem viscut mai, no? Que al final hem passat doncs, de la felicitat de que pugui funcionar un projecte on te'n vas d'un mitjà tradicional i et tires a una piscina on pensaves que no hi havia aigua i des del primer moment doncs, vam tenir molt de suport i molta ajuda de tota la comunitat que es va crear. Tu deixes RAC1 fa dos anys, et tires a una piscina pensant que potser no hi haurà aigua i ve un tsunami. Una onada descomunal que es va fent grossa, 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 i que dius, calla, ara ja està estabilitzada. D'aquella manera, perquè no saps quan s'aturarà això de la Kings, perquè llavors apareixen projectes, llavors apareixen ofertes, llavors comences a veure que vas pels llocs i, ostres, ajuda'm amb això, ajuda'm amb l'altre, t'apareixen amics per sota les pedres, i bueno, doncs és una gestió tot de moments complicats que entre tota la gent que tenim a l'equip doncs ens va, i sobretot l'ajuda de la meva dona, que encara no sé com m'està aguantant i no m'ha posat ja la maleta a la porta, però que estem allà portant les coses com podem. Aquells mesos vaig descobrir que hi ha unes persones fantàstiques en aquest món i que ens han d'ajudar molt, que són els psicòlegs, i que ens ajuden a poder treure aquests moments dolents que estem vivint. Quan fa ara que has anat al psicòleg per última vegada? Doncs divendres passat, perquè tinc consulta setmanal i va ser divendres passat i bé, t'ajuden a gestir... Recordes una frase que et digués en aquesta última visita o només t'escolta, diguem? Recordo molt que contínuament em diu que haig de passar de totes les acusacions o de tots els comentaris negatius, que és difícil aïllar-se, i a mi la persona que em digui que no fa cas a les crítiques, doncs no me la crec, perquè nosaltres vivim del que et diguin i perquè a la nostra feina que tenim a la gent que estem a Twitch tenim una reacció al moment, al xat, vull dir, que és un xat que per molt que el puguis ocultar, el tens allà, i allà... I hi ha 100 comentaris bons i un de dolent, i te'n vas a dormir amb el dolent. I mires el dolent. I la gent, el xat s'enfada, perquè és que sempre destaques el malo, et diuen. Ja, doncs, tenim aquesta capacitat i dic, m'agradaria alguna vegada que vosaltres vinguéssiu a la meva posició a veure què passaria. I llavors, amb ell treballo molt això i ho aconsegueixo. Clar, jo la percepció que tinc, i crec que la té la majoria de gent, és, hòstia, que bé que li van les coses al Gerard. Sí, no, sí. I, clar, tu m'expliques una altra cara que no és la que percebem des de fora. Bueno, la que percep la gent cada dia a les 12 quan es connecta al canal i jo estic somrient i jo estic donant la benvinguda i jo estic parlant de l'actualitat del Barça. I això ho és, això ho és. Jo estic molt feliç fent el que estic fent, estic molt content del que estic fent, però hi ha una gestió emocional que la gent no veu, que és el que a vegades costa, que és el que a vegades costa. Vull dir, jo estic treballant amb la meva dona, estem 24 hores junts, i de les 24 hores, doncs, les 16-17 que passem poder desperts, perquè ens anem a dormir cada dia, de les 2 o les 3 de la matinada i ens aixequem a les 8 o les 9, doncs, a mi em costa molt gestionar quan es pot parlar de feina i quan és la cosa personal a casa, no? I llavors això és el que no acabo encara, dos anys després, de trobar aquesta estabilitat emocional a casa, de dir, Lis, s'ha acabat, tanquem la carpeta, són les 9 de la nit, ja no en parlem més. És igual, a les 9 i 5 rebem un missatge i ja tornem a estar liats. Escolta'm, volia demanar l'últim WhatsApp que t'ha enviat el Piqué. Ha estat aquest matí per tancar un artista per la final de la Kingdom Cup al Sant Jordi, perquè li he proposat un grup, que em fa molta il·lusió que pugui venir, i... Es pot saber qui? Poder més val que ens esperem, perquè si no la liarem. Depèn quan surti, llavors la liarem i la liarem, però bé, és un grup català i m'ha dit que li encanta, per tant, farem gestions a veure si pot ser. Quina bèstia, no, Gerard Piqué? Sí, en tots els sentits, amb lo bo i amb lo dolent, perquè lo dolent, com vaig a veure jo, parant-li els peus d'alguns programes, d'algunes frases o d'alguna anada d'olla que té, que a vegades, Gerard, per favor, prou. Jo que hagi de parar Gerard Piqué, jo un tio que he celebrat gols i m'he tornat boig veient-lo jugar. Aquesta persona que et dona els consells a saber gestionar una mica tot aquest tsunami mediàtic que portem i... Ell t'ha ajudat? Sí. Què et sembla l'última cançó de la Shakira? És que n'ha tret tantes que ja m'he perdut. Llavors, l'última quina és? La del sogre? Sí. Lamentable, com totes. Ja està. Ja està. Vull dir, a mi em sembla bé que ho porti i que hagi acabat tot molt malament, però crec que ja ha accedit a més no poder. L'últim WhatsApp amb Jan Laporta. Mira,
jo li vaig posant coses i ell em va fotent cigarros perquè no em contesta mai, saps? Vull dir, no contesta mai. Se'n fuma directament. L'únic que em va fer és enviar-me uns petonets el dia que el vaig felicitar pel seu cumple, que em va enviar l'emoticono del petonet. Res més. De la resta, i això és impossible, tu estàs a sou de la porta... Pues, podeu revisar el meu telèfon, que a la porta només m'ha enviat un petonet el dia que el vaig felicitar el seu cumple. De la resta... Perquè et diuen que tens molt bona informació del Barça i aquesta informació ha de venir de la Junta. Sí, la porta. Inclús diuen que hi ha gent de la Junta que està pagant a Gigantes i que són socis inversors de Gigantes. Això és de les últimes setmanes que encara em vaig quedar cagat. Dic, doncs que m'expliquin on estan ingressant, dic, perquè potser s'han equivocat de compte. Saps? Estan ingressant calés a un compte que no és Gigantes. Vull dir, no, no, surrealista el tema de l'enveja. El tema de l'enveja que ha generat el canal. L'últim WhatsApp amb Leo Messi? Mai. Mai? Mai, mai, mai. Jo, WhatsApp de Messi, mai. No he tingut mai el telèfon de Messi, ni el vull tenir, perquè em fa molt de respecte. Quina sorpresa. No, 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 no. Mai, mai. Ho he dit molt, ho he dit molt, Tota gent, hòstia, tu hables com Messi. I jo, Messi, mai. Li podia haver dit a Luis alguna vegada, Luis Suárez, de dir-li, Luisito, pásame el telèfon de Leo, que le voy a felicitar. No, no, no. Per favor. Acollonit, acollonit. Jo escriu-li aquest senyor. A part. I ell tampoc t'ha dit mai res... Directament ell no. No. A través de Luis ja m'ha agitat o ja m'ha tissat fort aquest estiu, però... Per sí? Sí. Per què? Home, perquè quan hi havia tot lo del Barça, doncs, a través de Luis m'enviava alguns... no directament, Luis no em deia, oye, que t'estàs passant de no sé quantos, no? Però quan nosaltres vam començar a explicar que tot això estava molt calent, una mica de... Creo que te estás pasando, creo que estás contando demasiadas cosas, vigila'ns, t'anaven avisant una mica. Mai ho has pensat de Gigantes? Has pensat, hòstia, això no pot durar gaire. Això d'estar tan amunt no pot durar gaire. No, clar, d'estar molt amunt és evident que no estarem molt amunt. I, de fet, Gigantes sabem que durant l'any hi ha unes puntes molt fortes, que és, sobretot, juliol, agost, juny, juliol i agost, que és a l'època del mercat, que allò és quan tu estàs picant els màxims, i, evidentment, els partits de la Kings, que també piques al màxim, però nosaltres sabem que estem en una franja de 6, 7, 8 mil persones diàries que et puguin veure al canal. Llavors, jo sé que aquí això es mantindrà. I, de fet, penso que no pot acabar perquè el Barça no s'acabarà mai. Tenim un producte que és el Barça, que és esgotador, i un altre de la Kings... És esgotador i inesgotable. Correcte, no? correcte. Sí, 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 perquè no hi haurà manera. No hi haurà manera que el Barça digui un dia, una setmana sense... Sí, Gigantes no s'acabarà mai perquè el Barça no s'acabarà mai. Ho hem de fer molt malament i ens hem d'equivocar molt i ens hem de posar en temes molt delicats perquè vulguin acabar amb nosaltres, tot i que hi ha alguns que ja han volgut acabar amb nosaltres. Gerard, digue'm l'últim hobby, afició, que hagis incorporat a la teva vida, que no tingui res a veure ni amb el Barça, ni amb la Kings League, ni amb Gigantes. És que és molt avorrida la meva vida, en aquest sentit, de hobbies. Vull dir, he tingut el hobby de sortir a córrer cada matí, que l'he perdut fa 3-4 mesos, l'he perdut perquè... anava faltat d'hores de son i de tot i necessitava descansar i ja m'aixecava tard i llavors se'm complicava. Però vull intentar això de tornar com a mínim a fer l'esport matinal perquè és molt important d'aquí, sobretot. Perquè surts una estona, t'aïlles i ara doncs, fa 4 dies que he tornat cada matí i a més amb l'Alice, que també s'ha animat, que és històric això, a caminar cada matí i sortim a desconnectar. Com has dormit aquesta última nit? Perfecte. Perfecte. Jo em tiro al llit i busca'm els 5 minuts. És l'únic bo que tinc en aquest sentit de dins d'aquest tsunami, mai he estat una nit sense poder dormir, Albert. Mai. I no et prenc res, perquè hi ha gent, no, deus prendre la pastilleta per dormir. No. Clar, però tota aquesta energia la saps desconnectar. Totalment. Com si tu ara em dones 10 minuts, jo em tiro en un sofà aquí i dormo 10 minuts. De fet, passa més d'un dia que acabo el directe, em foto una dutxa, l'Alice llavors ella poder també es vol dutxar i vol estar tranquil·la per dormir, doncs quan ha arribat l'Alice de dutxar-se, jo estic ja fa 10 minuts que estic dormint, perquè no m'entero de res. Ui, que cada nit quan arribo al llit estàs dormint. Vine abans, no? Vine abans. Acaba tu l'entrevista, les últimes paraules són teves. Doncs que m'ha fet molta il·lusió aquesta xerrada, perquè vaig patir molt aquest estiu quan em van informar també de la teva situació i llavors quan em vas trucar i em van proposar això vaig dir, hòstia, per favor, i que m'encantaria que també poguessis participar algun dia d'alguna xerrada perquè quan apareixes a Gigantes l'embolic és bastant grossa. Home! L'embolic és bastant grossa, com va passar aquest estiu amb David Bernabéu, sí, senyor, que vas tenir un cara a cara i que al final ha sortit victoriós perquè tu no volies que vingués Messi. Jo no volia que vingués Messi. Perquè si ara el gener vingués cedit tampoc t'agradaria, no? No.
Home, no, ja està. Ja. Hòstia, Fermín, no, vull dir... No, no. Sang nova, no? Sang nova, sí, tu ja tanques la porta per sempre. A Messi, que torni Messi? Sí, pregunto. Sí, home, i tant. D'acord, d'acord, ja està. Que torni, que li fem un gran homenatge, no sé què, però tornar a jugar a Messi. No, no ho sé, no ho sé, no ho sé. Va, no vaig escalfant ja, que ara el gener, ara el gener Messi s'ha dit. No, evidentment que no, però ja que aquell dia anaves calent. Doncs el dia que vulguis, ja ho saps. Molt bé. Un plaer, que vagi molt bé.